Bona tarda. Sense temps per berenar, us donem la benvinguda. Això serà molt dur, realment. M'han dit que presentin en Joanjo. En Joanjo és molt presentable. El fet que jo no sàpiga què dir no té res a veure amb el fet que ell sigui molt presentable. És un senyor que es caracteritza per trobar unes associacions d'imatges i d'això que dius, com és possible que això hàgim tingut tant de temps davant del nas i ho ha vist ell, no? Doncs bé, és aquest senyor que es caracteritza per aquestes coses. Cada any ens porta una sorpresa nova i té l'especial capacitat de trobar-ho tot a prop de casa. Amb un altre diries gandul i amb ell doncs diries, hòstia, tio, quins pebrots que té, no? Doncs no, i molt bé, i a sobre acaba tenint raó, normalment, o sigui que avui ens portarà, doncs que es veu que Leonardo da Vinci segurament tenia una finca de recreo, no sé, per allà al Genovès, per allà a l'Orelleria, allà on els llocs que sol visitar ell, no? I ho troba allà. Bé, és que és increïble, això és increïble. Els països catalans tenen aquestes coses, és el que té ser catalans. Doncs sense més tonteries ja i sense robar més temps a aquesta pobra gent, us deixo amb un veritable crac de la informació històrica. Gràcies. Bona vesprada a tots, a totes. Parla normal que m'escolteu. Que no el toquis. No és que jo trobi coses allí en casa. És com si diguera, te'n vas a la serra i trobes allí coses. Estem parlant que visc a Xàtiva, i és la terra de dos papes, els papes Borja, és una terra que sempre he pensat que té molt de poderiu i que no se sap gaire bé res. En fi, comencem. Moltes gràcies a tots per estar així en aquesta conferència. Gràcies a l'Associació Montblanquina d'Història i Pensament per fer possible aquesta trobada. Gràcies a l'Institut Nova Història. Gràcies al Jordi Bilbeny i a l'Albert per convidar-me un any més. I anem per feina, que aquesta conferència és densa. He organitzat aquesta conferència en tres seccions, ara vos ho explicaré, però per parlar de Da Vinci, el primer que hi ha que saber és que Da Vinci tenim dues opcions. Si és Da Vinci italià, ja està tot dit. Hi ha mils de llibres que ja parlen de Da Vinci. Si volem aprofundir una mica més, si és possible, com explicar algunes obres, com per exemple la Gioconda, com s'explica això? Això hem d'acudir a la teoria del Jordi Bilbeny. Jordi Bilbeny diu, no, Leonardo da Vinci és el personatge censurat. El personatge real, és Leonardo de la Rovere. Faré un breu resum de les coses que hi diu per entendre, si no fem aquest punt de partida, no entendrem res. Vídeos aconsellables i conferències del Jordi Bilbeny, desmuntant Leonardo. Leonardo da Vinci era Leonardo de la Rovere. El rostre de Leonardo da Vinci demostra que no és Leonardo da Vinci. Genial, les cares del da Vinci. En fi, ell aporta que és un Rovira de Morella, és a dir, d'una nissaga valenciana, que la seva muller seria Joana d'Aragó, o Caterina o Maria, segons el Felip Rodríguez, que el seu sogre seria el rei Ferrante de Nàpols, amb l'escut de la Casa Reial de Nàpols, que són les tres barres catalanes, i per tant, per això tindria Vinci les tres barres catalanes. Que el pare és Rafael o Bartolomé de la Rovere, que son tio és el papa Sixte IV, nascut Francesco de la Rovere, i que aprova la Universitat de Llutxent. Que un cosí d'ell és el germà, segons la genealogia, és el papa Juli II, Juliano de la Rovere, que fou abat de Montserrat, i per això la Gioconda en Montserrat, la Gioconda pintada en Montserrat, segons el José Luis Espejo, pintada la Gioconda des del Palau de Castellbell, segons l'Albert Fortuny, i Jordi Bilbeny acaba dient també que el Rafael Sanzio, més que un deixeble, és un familiar.
Això és un breu resum per entendre d'on partim. D'acord? La conferència la farem en tres parts. La primera és un resum de les dues anteriors parts que jo he fet de dues conferències anteriors aquí mateixa, Da Vinci a Xàtiva. Farem una segona part i una tercera en la que el matrimoni que és senyor del Genovès són un Milà i un Requesens. Aleshores, dedicaré una part a analitzar si aquest Milà té res a veure, perquè no sé si sabeu que hi ha uns Milà valencians que diuen no tenen res a veure en Itàlia, en els Milà italians. Aleshores, com que estan apareguent uns quadres pintats al Genovès, al Llutxent, i hi ha una Milà, haurem de furgar una mica per veure si aquest Milà té res a veure, sí o no. I la tercera part serà el marit, l'alter ego del marit, el Bernat Guerau Requesens, i analitzarem el escut Requesens a veure què ens aporta de llum sobre aquest tema. Comencem aquest apassionant viatge per la vida de Da Vinci. Aquí teniu el cartell de les dues anteriors conferències i començarem, fem un breu repàs, molt rapidet, que al Genovès apareixen dos quadres, que són dos quadres de Verrocchio, en el que participa en l'Àngel de l'Esquerra Da Vinci. Això té quatre paisatges que són consecutius. O sigui, ja ho ha repetit en una conferència, ho vaig a repetir-ho per a la gent que no l'escolta les anteriors i per situar-nos. Aquests quatre paisatges són quatre paisatges que l'un és el Genovès, el dos és la muntanya aquí entre el Genovès i el riu Albaida, i el tres i el quatre és la muntanya que separa el riu Albaida de Xàtiva. I això està en menys de 2 quilòmetres, en un punt focal d'on s'han pres aquestes quatre tomes, diguem, de fotos, que és el molí del Genovès. I el molí en italià antic vol dir Verrocchio, per tant, si Da Vinci va anar a casa de Verrocchio i pinta el quadre que teniu a la dreta, hem trobat el taller de Verrocchio, està en el Genovès i es diu el molí del Genovès, el molí de Verrocchio. Anem a veure una mica els paisatges. I ho faré una mica rapidet. Aquí teniu un turó amb una ermita i és el Palau del Genovès. Des d'una perspectiva diferent, el mateix turó, l'ermita, el Palau del Genovès, i per darrere tenim una vessant d'una serra per darrere i una altra serra. Si canviem una mica la perspectiva, no, o la mateixa, una mica, veurem en la zona inferior del quadre aquesta zona d'aquí, que pareix que correspon a aquesta d'aquí. Veieu? I tindríem els arbres, la zona curva, el turonet, l'ermita, tindríem la serra per darrere. En fi, els elements casen. Sempre no és una foto. El quadre que pinta Verrocchio ajudat després per Da Vinci no és una foto. Aleshores, no és 100%. I de fet, pense que s'ha conservat perquè no és evident. Si fos evident, potser haurien dit a la foguera. Però hi ha molts elements que coincideixen. El 2, ahir teniu el paisatge, el Genovès en el paisatge que hi ha a l'esquerra, ahir teniu ixe pic de la muntanya, s'assembla una mica. Jo he intentat fer ahir unes coses gràfiques per visualitzar-ho. Passem al 3, al riu, el riu Albaida. Té el riu, una zona a l'esquerra molt oscura, del sol que no entra, de molta sombra. Al fons teniu una muntanya mig ovalada. A la dreta un triangle rocós, però no es veu bé els quatre pics en una altra foto de la mateixa zona rocosa, ja tenim els quatre pics. Això diu molt.
d'aquest quadre. I per últim, ahir hi ha una zona, a veure, aquesta zona d'ací, vegeu com és com arenosa, i és perquè per aquí davant va el riu, fa una curva aquí, una revolta de riu, i segueix cap aquí a l'esquerra, que és on estava el riu. Aquesta zona és aquesta. Tenim un caminet al costat, una zona, un turonet, i les dues vessants de la muntanya. Això és una mica més... Bueno, això és el que hem trobat. I en això tindríem aquests paisatges. Poden dir-se més o menys, però la pregunta que ens fem ara és, tenim dues opcions. No s'assembla? Doncs ja hem acabat. S'acaba aquí la conferència i és el que fa la universitat, l'acadèmia. No s'assembla? Doncs ja, per què fem? No cal fer res. Però com que nosaltres tenim un cuc que ens diu ahí passa alguna cosa, almenys investiguem. Què té el genovès que siga relacionat amb Da Vinci, amb Verrocchio? I té un personatge que és Guerau o Gerard, Sanç de Castellbell i Ripoll, casat amb Damiata del Milà. Fins ahir, això no diu res. Però jo vaig trobar en la primera conferència que vaig fer que té un alter ego, diguem, si el primer és el valencià, té un alter ego català, que és Guerau també, Requesens, germà del senyor de Castellbell de Rosans, ahir tingueu Sants de Castellbell, i aquell és germà de Castellbell de Rosans, senyor de Vallfogona de Ripoll, igual que aquest és Ripoll, i una cosa molt important, que és gran prior de l'Orde de Sant Joan. És un personatge molt important. I això, ahir sí que... Quan vaig veure el del gran prior de Sant Joan, vaig dir, aquest personatge és el mateix. Perdoneu, per no anar tan a pressa. Ahí teniu el mapa de Ripoll, al costat Vallfogona de Ripoll, i un poc més amunt, Sant Joan de Ripoll, o avui en dia Sant Joan de les Abadeses. Tots els noms que estem parlant, situats en el Ripollès. Una comarca molt important pel que estem parlant. És a dir, els mateixos senyors que són senyors del Genovès, són senyors també de la comarca del Ripoll. Seguim. Leonardo da Vinci també pinta a la vella princesa, que és aquesta senyora, que entre altres apostes dels investigadors, una d'elles és Àngela Borja Sanz de Castellbell. Resulta que aquesta senyora, que es diu Sanz de Castellbell, és familiar de la senyora del Genovès. És la neta. Pintada per da Vinci, la neta del senyor del Genovès. I la Gioconda, que tot el món ja coneguem, que està pintada a Montserrat, li diuen Mona Lisa, perquè Lisa Gherardini, li diuen Gioconda, perquè estava casat amb el Giocondo, diuen les versions oficials, però li diuen Lisa Gherardini, Gerard, Guerau, Gerard, i pintada des del Palau de Castellbell. El senyor del Genovès li diuen Castellbell, d'acord? Castellbell, i ahir n'hi ha unes relacions que no podem dir aquí no passa res. La neta dels senyors del Genovès és Contessa de Cosentaina i li diuen Àngela Borja Sanz. Resulta que trobem a Rafael Sanzio pintant Cosentaina. Sanz, Sanz ha de ser un familiar de la Contessa de Cosentaina i pinta aquest quadre meravellós en el que a la dreta tenim Cosentaina. S'assemblen? Us he de dir que quan veig la gent de Cosentaina i li mostro el quadre, diu, sabeu això què és? Diu, Cosentaina. No hi ha dubte, és el castell, ells diuen el castell, o, en fi, el castell de Cosentaina. I aquesta cosa d'ahir és molt característica. També he de dir-vos que en posteriors rehabilitacions d'aquest quadre l'han fet desaparèixer. Però afortunadament queden les biblioteques de com era aquest quadre abans que el retoquen. No rehabiliten, retoquen per a desubicar. I ahí teniu una zona arenosa perquè això és el riu Serpis. I a l'altre costat que tenim, si així tenim Cosentaina, a l'altre costat tenim el coll. I el coll què és?
La ciutat dels ponts. Alcoi es coneix com la ciutat dels ponts. Ahir teniu una fotografia del barranc del Cint d'Alcoi i com que Rafael és un artista molt gran, jo pense que ell diu, mira, vaig a posar-li un detallet. Vaig a posar un detallet a la Mare de Déu de Nostra Senyora de Mariola, que és la serra que uneix Cocentaina i Alcoi. I ahir teniu l'escot amb la forma del barranc. Molt bonic, això. Un detall ahir. En fi, per mi, de moment, els quadres s'assemblen a les ubicacions que estic proposant. Un altre quadre de Rafael Sanzio és la Comtessa de Palamós, Isabel de Requesens, una altra Requesens, una altra més a aportar a la mateixa família. Rafael Sanzio pinta a Plató i agafa com a model a Leonardo da Vinci i té el dit en alt com Sant Joan. Da Vinci com un Sant Joan, si és el gran mestre de l'Orde de Sant, gran mestre, gran prior de Catalunya de l'Orde de Sant Joan, està ahí, diguent, soc jo. En aquesta conferència acabarem trobant un Leonardo, que no és Da Vinci, que no és de la Rovere, que és Leonardo d'Aquio, que també s'adiu a la perfecció amb el personatge important que és Da Vinci, i és Leonardo d'Aquio, arxivescovo de Mitelino, o Mitelene, nuncio apostòlico en Oriente, nascut a Quio, en la isola tal, havent estudiat la bella letra i la llengua greca en la seva pàtria, consagrós al bel servici de l'Orde de Sant Domènec. Important. És un bisbe de l'Orde de Sant Domènec. I és Leonardo d'Aquio. Diuen que tenia una eloqüència verbal, parlava molt bé el grec, el llatí, en les corts italianes i davant del papa, davant de Sixte IV, el cridaven, vine i fes un discurs sobre... Era un gran personatge, també era Leonardo. I també estava en Itàlia en les corts nobiliàries i les corts papals, la cort papal. Aleshores jo proposo, Leonardo d'Aquio també és Leonardo da Vinci. És una hipòtesi. Seguim. Ah, perdoneu. És que el genovès també es diu Alqueria de Quio. Trobar un Leonardo d'Aquio, dius, serà del genovès? Això és molt apassionant, no? No cregueu? Jo ho trobo apassionant. Seguim. I vingué després la segona conferència, el segon any, l'any passat, i la meva dèria era veure, bueno, què hi ha en Quio, perquè també hi ha una illa a Constantinoble que es diu Quio, i d'on ve este Quio, Quio o Chiu. I la conferència es va basar en la troballa de que resulta que Llutxent, que és al costat del genovès, té un castell de Quio Chiu, però el més important és que en 1239, quan arriba Jaume I, arriba Berenguer d'Entença. I hi ha una batalla, guanya, estan preparant la batalla per a guanyar Llutxent, i es produeix el miracle dels corporals. El miracle que derivarà en la festa mundialment famosa com el Corpus Christi. I aquest escut que he posat ahir de les sis hòsties sagnants són els corporals i tenen una importància molt gran. Molt gran que acabaren... Bueno, resulta que aquesta festa del Corpus Christi la va promoure una santa, Santa Juliana de Lieja, i jo vaig dir, no, en aquesta conferència vaig aportar iconografia de Santa Clara sempre en la custòdia en els corporals. I dic, és ella la que està aportant, la que demana una festa del Corpus Christi. I anava darrere Sant Francesc i Santa Clara en la custòdia en els corporals sempre. Aleshores, jo dia, esta Santa Juliana de Lieja, allà dalt, Berenguer d'Entença té una germana que es diu Jussiana. I jo dic, és Jussiana, no serà Santa Clara? I ens han desubicat. Bé, sí que consiga, Santa Clara va sempre una custòdia, però al final de la conferència trobarem una cosa meravellosa. Una altra vegada més, Rafael Sanzio pinta un quadre, aquest meravellós quadre. A l'estança de la signatura i enfront de l'escola d'Atenes trobem la disputa del sagrament Rafael Sanzio 1507.
El que vegeu central baix del numeret 1507 és la custòdia del Corpus Christi. Estan discutint si la sang de Crist, quan beuen vi en la missa, si el vi és la sang de Crist i el pa és el cos. I si miracle es produeix o no es produeix. I està tota la humanitat, començant per Déu, els sants, els papes, els intel·lectuals de l'època, tots discutint el milagre de la transubstanciació. Això és Déu o no és Déu? És Crist o no és Crist? I això és Corpus Christi. Això és el miracle de 1239. Diuen, no, és que luego, en 1263 hubo un milagro en Bolsena. I jo dic que no. Jo dic que és este el miracle original. I per això Rafael Sanzio pinta això, i és que no sols que pinta això, és que pinta Llutxent. Ara vos mostraré com està Llutxent i com l'ermita de Llutxent i el monestir de Llutxent. I el papa Sixte IV, que és qui aprova la Universitat de Llutxent de 1474, 20 i no sé quants anys abans que la Universitat de València, que l'aprovarà una bulla el Roderic de Borja, el papa Borja, en 1501. La Universitat de València és posterior a la Universitat de Llutxent. Poca broma. I al final de la conferència, Jordi Bilbeny em crida l'atenció i diu, però que Da Vinci, Leonardo de la Rovere, és el que està en el dit en alt, en Sant Joan, si és el del mig, ell. I dius, què? Da Vinci està pintat en Llutxent? Mireu, ahir teniu una panoràmica, i pense que deu ser de les primeres panoràmiques a nivell mundial. Avui dia estem acostumats a agafar la càmera de fotos, i el paisatge que tenim darrere, ja tinc una panoràmica, i el que tinc darrere se me reflecteix davant. Sí? Aquest quadre és una panoràmica. Tenim el monestir darrere, passaríem pel castell, ara vos mostraré on està el castell de Llutxent, i la vila de Llutxent davant. Anem a veure la vila de Llutxent i Da Vinci. És que és impressionant. Jo veig aquesta imatge. Da Vinci estava en Llutxent? Ahí teniu el poble de Llutxent. Una línia recta de la muntanya. Per darrere, una muntanya que sobresurt. I s'arrimem una mica més al poble de Llutxent i tenim l'església de Nostra Senyora de l'Assumpció, construïda en 1868, enfront de la vella església. Enfront, és a dir, on avui està una església que van construir en 1868, abans hi havia una altra església. Ahí teniu la torre dibuixada en el 1507. I després està el castell, palau dels Pròixida, com ho veieu? S'assembla, s'assembla una mica, no és una foto, és un quadre pintat a mà. A l'altre costat tenim, això és l'ermita de Sant Cosme i Sant Damià, que avui en dia, damunt d'aquesta ermita antiga, van construir l'ermita de la Consolació. Abans vos he dit que Leonardo d'Aquio és dominic. Això és un convent dels dominics, el monestir del Corpus Christi de Llutxent. I aquests dos edificis, l'ermita de la Consolació i el monestir de Corpus Christi, estan pintats així, junts. Si estan una mica separats, jo crec que l'artista el que ha fet és apropar-los. Perquè en l'ermita, ahir, això crec que és l'ermita primera, ermita Sant Cosme i Sant Damià. La zona que veiem ara de la Consolació és l'ermita que construïren en 1772. Aleshores jo l'he mal pintada per a dir, això no existeix ahir, en 1507, d'acord? I hem de veure aquest edifici, el veieu, aquest? S'assembla? I darrere tindríem el monestir del Corpus Christi. Aquest és el Rafael Sanzio, el monestir del Corpus Christi per davant, per dalt, per darrere i per un lateral. Anem a comparar aquesta façana principal amb el que veiem aquí, darrere de l'ermita. Anem a comparar.
Veieu el triangle de la façana com és irregular? Veieu? Si mesurem un costat i l'altre, falta un tros. Un és més en aquest i el passem així. És irregular. Igualment és irregular en un cas com en l'altre. La finestra i balcó, així tenim una finestra i finestra també, no podem dir que és un balcó perquè es veu molt borrós, no puc tindre més nitides en la foto, però es veu superior. Sí o no? Si posem una línia, es veu com que hi ha una diferència entre finestra i balcó. I per últim, ahir a un lateral veieu com la cantonada aquesta de la façana té un material diferent de construcció que la mateixa façana. I veieu com hi ha una espècie de coloret diferent? El veieu? Va, bé. Seguim. Per la part de darrere tenim l'edifici principal, l'espadanya, l'església que es diu la Basílica del Corpus Christi i la capella del Roser, que per cert voldria agrair a la guia turística, li diem Míriam, veritat, Rafael? Míriam es va portar d'una forma excel·lent quan vam anar Rafael i jo a fer una visita, ens va mostrar tot i encantadora. I Yuchen, del monestir de Yuchen, és or. Ahir n'hi ha per arrascar i treure informació. Seguirem en el tema. He posat colorets per veure tal, però vaig a fer-ho molt més ràpid. El nivell. Mireu el nivell de la primera nau. I a continuació tenim el bastiment del que serà el futur campanar, aquesta espadanya, la nau principal, la basílica, així en verdet, i després una altura més alta per a una capella. Les mateixes altures. Si aproximem el bastiment del campanar i el comparem, mireu aquesta línia d'aquí. La següent línia, la tercera línia, la curva del campanar, vegeu en roget, les campanes on anirien col·locades, és un quadre pintat, no fotografiat, i on aniria l'espai per a la campana de dalt, la petita. Veieu ahí l'espai? Seguim. Els que coneguem Yuchen sabem que és molt conegut el castell de Kiyo o Chiu. I sabem que està darrere, a la dreta, el castell de Kiyo o Chiu. Teniu ahí. Aleshores, en el quadre jo vaig pensar, ha d'estar? Si Rafael coneix Yuchen, el castell ha d'estar. I ha d'estar més o menys en la zona que correspon a l'arbre. Us ho ampliem l'arbre i si trobem una coseta que sembla un castellet, estaria bé, veritat? Mireu, vaig intentar ampliar-ho una mica més, així en manual. Mireu aquesta zona d'ací, aquesta segon muralla del castell, i mireu aquesta zona blanca d'ací. La veieu? Sembla com molt pareguda. I després el castell seria una cosa rectangular, ahir no podem dir molt més, però sí que sembla que hi ha tres torres, una, dos i tres, i si tenim una foto en l'ermita del segle XVIII, que sí que recorden que tenia el castell tres torres. Doncs, tres torres. En fi, fins ací un quadre que jo dic categòricament, això és Yuchen. Què fa Da Vinci en Yuchen? Això hi ha que poder-ho explicar. Doncs bé, fins ací el recordatori de les dues conferències anteriors i ara anem a centrar-nos. Dir que Leonardo da Vinci, Leonardo de la Rovere, pinta Sant Joan Bautista en el dit en alt. Tenim el plató, en la figura de Sant Joan, tenim ahir en Yuchen, també en el dit en alt, i tenim que el senyor del Genovès és el gran prior de l'Orde de Sant Joan. I aquest és el resum del que hem trobat per ahir, el Genovès, Xàtiva, Cosentaina i Yuchen. Els senyors del Genovès són Milà i Requesens, l'alter ego del grau.
Ara vaig a fer dos parts més. Hem fet una de les tres parts que vos he dit que faríem, així fins aquí. La primera part, anem a fer una part dedicada al Milà i una part dedicada als requesens. D'acord? Per què Milà? Pues perquè Da Vinci està al Duca de Milà, en Ludovico Sforza, i dius, bueno, i este Milà té a veure... No, aquest Milà són els valencianets que hi ha per allà al costat de Xàtiva. Res a veure en Milà, en els italians. Bé, pues no, si no tenen res a veure, no patiu, que no trobarem res, però anem a veure-ho per si de cas. Aleshores, anem als Milà. Els pares de Damietta del Milà són els senyors de Massalavés i són Joan del Milà i Caterina Borja. Tenen un altre fill, o sigui, Damietta té un germà que es diu Lluís Joan, que és senyor d'Albaida. Va, vos presenta la família Milà valenciana, la catalana. Catalana, dic catalana perquè resulta que Jaume I, quan baixa a conquerir València, va en un senyor que es diu, no recordo el nom, crec que és Pere, Pere del Milà que hi ha al costat de Tarragona. El seu escut és un falcó, un milano, un milà. I d'ahí teniu l'escut i li dona la senyoria de Massalavés. Des de llavors, des de Jaume I, que són senyors, és Milà de Massalavés. La filla de Joan del Milà i Caterina és Damietta, que està al Genovès, té un germà que es diu Lluís Joan, que és senyor d'Albaida, un altre té diversos germans, només marquesia aquests tres, i Pere del Milà, que és el caí de Monteleone, i cosa important, conseller del Magnànim. En el Genovès, ja vos he comentat, apareixen uns quadres de Da Vinci, és a dir, Leonardo de la Rovere, el Leonardo que diu el Jordi Bilbeny. Cosa important, és que la mare, Caterina de Borja, és germana del papa Calixte III. Perdoneu. És que m'agrada que caiguin les lletetes poquet a poquet. Hi ha un Bartomeu Rovira, que és secretari, crec que és secretari personal del papa Calixte III, que és degà de la seu de Xàtiva, el retor de Xàtiva, i que curiosament té el mateix nom que el possible pare de Leonardo de la Rovere, que és Bartolomeu de la Rovere. És a dir, si el pare és aquest personatge que treballa per al papa, passaport directe al Vaticano. Com va des de Vinci en Itàlia, Da Vinci al Vaticano? Si heu escoltat les conferències del Jordi Bilbeny, sabreu que no té mestres, no té tutors, que estudia en la natura, que no té formació. Així estem parlant d'un personatge que tindria via directa al Vaticà. També Pere del Milà, el germà de Damietta, és el caí de Monteleone. N'hi ha que recordar que l'avi de Leonardo de la Rovere també es diu Leonardo de la Rovere i està casat amb Luquina Monteleone. És a dir, l'àvia materna seria Monteleone i aquest senyor és l'alcaí de Monteleone. Uau! Estem ahí, estem buscant una zona prou important. I el primer que fem en comparar els dos Milà, el Milà català i el Milà italià, crec que mal dit italià, perquè Milà en aquella època hauria de ser més català, però en fi, anem a posar Milà per als valencians i Milano per a l'italià i anem a comparar-los així, d'acord? Establim la premissa aquesta de Milà o Milà. I el primer que veiem és que tenim un Joan Visconti, Galeazzo Visconti, senyor del Milano, casat amb Caterina. Al costat de Xàtiva, senyor del Massalavés, Joan del Milà, casat amb Caterina. Els mateixos personatges. Això pinta bé. Estos són els fills i la neta, ho vaig a simplificar, i aquests són els personatges que miraré en Milà, Itàlia. No us maregeu en noms. He posat uns numerets perquè sigui més fàcil la cosa. Així, he simplificat les dades perquè vegeu simplement Massalavés, Genovès, Albaida i Cosentaina. Això són les poblacions on són senyors i anem a comparar aquestes poblacions en aquests personatges. El primer és la similitud del nom i després parlarem del pare de Caterina, del fill de Caterina, des de la banda italiana. El consogre de Felip Maria Visconti, el fill de Muccio i el fill de Francesco. D'acord? Vinga, comencem. El primer personatge, Bernardo Visconti, italiano.
senyora duc del Milà, crec que és. I aquest és un fresc que hi ha a la capella dels Espanyols de Santa Maria Novella a Florència. Ací teniu el Bernabó Visconti. Baix, en aquesta zona d'ací, hi ha papes, hi ha emperadors, hi ha personatges molt importants. Però el Bernabó Visconti sembla com presidencial. I, a més, és la capella dels Espanyols. Diuen les males llengües que és que els Espanyols no tenien on dormir quan anaven a Florència i ahir els deixaven dormir. Per això es diu la capella dels Espanyols. Bueno, també hi ha altres opcions, no? Que fos la capella dels Espanyols, dels catalans, que quan anaven ahir era la seva capella, no és que anaven a dormir. Bernabó Visconti i Bernabó Visconti. Què veieu ahir estrany? Jo el que veig estrany ahir és que si uno és senyor o duc del Milà, no recordo ara si este ja és un duc, si és duc del Milà, té les seues armes heràldiques en tot allò que dibuixa en una serp, en el bitxone, en la famosa culebra. Jo sóc del Milà, la culebra. Escut de Milano, escut dels Visconti. Vale? A l'esquerra i a la dreta, per què el pinten en un falcó? Això és el símbol dels senyors de Massalavés. Això canta. I a més, en la capella dels Espanyols. En un falcó i en una capella dels Espanyols. Bé, comencem bé, aquesta primera comparació. Bernabó té una germana que es diu Grandiana Visconti, que es casa amb Ramon Vilaragut i Sarrià, senyor d'Albaida. És a dir, que una senyora que ha nascut en Milà es casa amb un senyor que és senyor d'Albaida. És a dir, que Albaida té a una senyora que ve de Milà i, posteriorment, de 1471, els Milà valencians seran els senyors d'Albaida. Ui, quines coses més estranyes té la vida, veritat? Una Milà senyora d'Albaida, passen uns anys i els Milà valencians senyors d'Albaida. Curiós, curiós. Seguim. Joan Galeazzo Visconti. Tenen, són aquests personatges i Caterina, estan dibuixats, cosa que no tenim dels valencians Joan i Caterina. Mireu, estan ahir adorant aquesta Mare de Déu, que si us fixeu és una Mare de Déu molt catalana, veieu? Les barres. I és una tradició que jo crec que és molt catalana, perquè ahir tenim una altra Mare de Déu del Mantell en la família Vespucci, que Jordi Bilbeny alguna vegada ha suggerit que si són els Despuig. Els Despuig són els senyors de Xàtiva. Aquesta muntanya negra que veieu és la forma calcada del Puig de Xàtiva. La Verge dels Navegants d'Alejo Fernández. Aquesta Mare de Déu és la Mare de Déu que empara els grans mestres de l'Orde de Montesa. Montesa, al costat de Xàtiva. I jo crec que tot això arranca amb la Verge de la Nostra Senyora de la Mercè, un 10 d'agost de 1218, una orde creada per Jaume I, Pere de Nolasco. Jo crec que això és cosa d'una Mare de Déu que empara amb el mantell, ja ve d'ahir. Pense que és una tradició nostra. Però, en fi, això és una cosa col·lateral. Anem a veure el personatge de Gian Galeazzo Visconti. Així està un gravat que hi ha del moment de la coronació com a duc del Milà, que el corona Venceslau IV, crec que és de Luxemburg, rei de Bohèmia, rei de Roma, emperador de Roma. I anem a mirar l'escut del Milà. Tenim aquesta cosa d'ahir que sembla una reixa, una cosa estranya. Tenim ahir el símbol dels Visconti. I què vos sembla aquesta cosa estranya que hi ha ahir? Jo la veig molt semblant a aquesta. I això què és? Centelles? Carrer dels Socors, capella de la Mare dels Socors. Això és això? Gian Galeazzo Visconti està pintat amb un escut de Centelles. Resulta que els pares de Gian Galeazzo són un Visconti i una Savoia. Res de Centelles. Els pares de Joan del Milà
són Joan del Milà i Geraldona Centelles. Ell és un... Perdoneu, que vull fer una coseta... Això volia fer. Ell és Centelles, el valencià. Té sentit posar-li els romboides de Centelles, sí o no? Aleshores, ja ens vincula més als Milà valencians a aquest quadre que no al Gian Galeazzo Visconti, que fins i tot no és que siguin dos personatges alternatius, o este o aquell, és que són el mateix personatge. Estarien en Itàlia, estarien en Milà i també estarien en Xàtiva al costat dels papes. Seguim. Felip Maria Visconti, el tercer personatge. El fill d'aquest matrimoni, Felip Maria Visconti, si fos tant fill d'un matrimoni com de l'altre, perquè són el mateix, ja posem en dubte que siguin diferents, jo crec que deuen ser el mateix matrimoni, tindria sentit, seria un germà de Damiata del Milà. Si Damiata del Milà és la senyora on està apareguent Da Vinci pintant, qui és Felip Maria Visconti? Jordi Bilbeny, si esteu atents a les conferències del Jordi Bilbeny, veureu que ell un dia va dir: Felip Maria Visconti és mecenes de Leonardo de la Rovere. És així, Jordi? Diu, no ho dic jo, ho diu un llibre. I ell el va citar, el llibre. D'acord? Aleshores, el mecenes, el tutor, el que ensenya a un jove Da Vinci, és germà de la senyora del Genovès. T'ho lliga, no? Estem parlant de que s'hi ha pintat en el Genovès i resulta que el mecenes podria ser un germà. Podria ser. Tot és hipòtesis, eh? Estem aportant dades per a veure què pot passar en aquest tema. Seguim en aquest personatge de Felip Maria Visconti. A més de ser mecenes del Da Vinci, es casa amb Beatriu de Làscaris i Ventimiglia. Uau! Qui és aquesta senyora? La nissaga Làscaris Ventimiglia naix en la senyora de Xàtiva Eudòxia Làscaris, que això ho vaig dir en la segona conferència. Vos remet a que vos la mireu i l'estudieu. Com diu l'Albert Fortuny, que entra per examen. Eudòxia Làscaris es casa amb Pere Guillem de Ventimiglia i són els que inicien la nissaga Ventimiglia Làscaris. Ella és la besneta. Té un pare, un avi, i ella la besneta. D'acord? Qui és aquesta senyora? Pues, l'enciclopèdia.cat ens diu que és contessa de Ventimiglia, princesa bizantina, filla de l'emperador de Nicea, coneguda també per la historiografia catalana amb el nom d'Irene, i diu, molt important, la documentació de l'època l'anomenava simplement Làscara, Làsquera o Àscara. Làsquera, quedeu-vos en aquest nom. Per què s'heu de quedar en aquest nom? Perquè si és un sinònim de Làscaris, doncs canviem-lo, perquè en la documentació està dient-nos que apareix també en aquest nom. D'acord? Làscaris, el canviem per... Eudòxia Làsquera. És el mateix, sinònim, eh? De Làscaris. Ja ho sé que s'ha quedat igual. Què és Làsquera? Per què estàs fent-nos aquest? Vos mostra... Donació de la baronia de Massalavés a Pedro del Milà per part de Jaume I, conqueridor en 1247. Com a agraïment pel suport rebut en la conquesta de la importantíssima ciutat de Xàtiva, la baronia va ser cap del senyoriu format pels antics pobles de Paranxet, Prada, Resalent i Alàsquer, en Massalavés. Estem parlant d'un possible personatge italià que si és de Massalavés i es casa amb una dona que té el nom d'una baronia, d'un poblat que té la baronia de Massalavés. Làsquer, segons l'enciclopèdia.cat, també després va passar a ser un despoblat d'Alberic, prop de la vila de Massalavés. Així, en aquesta web he trobat un mapa en què apareix Massalavés i Làsquer. És a dir, que es casa amb una senyora d'un poblat avui en dia desaparegut, però que s'han trobat restes molt importants d'un palau, palau de que si jo tinc raó, d'una descendent d'una princesa bizantina i senyora de Xàtiva. Besneta de la senyora de Xàtiva, d'acord? Seguim. Quart personatge, Mucho Sforza.
així canvia la dinastia dels Visconti i passen els Sforza. Analitzem ràpidament els Sforza. Muccio Sforza, ja crec que alguna vegada l'Albert Fortuny ja ha comentat aquest tema també, l'ha estirat. Jo també mostrar-lo, sabeu que en aquest quadre fixeu-vos que no posa Sforza, posa Sfortià. I tenim a Empúries el poble de Fortià. També tenim Girona. I Girona té aquest escut. Què us sembla si vos mostre a Muccio Sforza vestit d'un gironí espectacular? Val. Això, la ciència oficial universitat, com ho explica? Com ho explica? Pot ser, opció 1. Pot ser una moda, opció 1. Caldrà fer una recerca i veure si la moda és que en altres corts també hi ha aquest quadre, aquesta forma de vestir. Muccio Sforza és Giacomuccio Jaume, que és Jaume. Muccio és Giacomuccio, Giacomo és Jaume. Jaume és Sforza. Què tenim nosaltres de la banda d'Empúries que puga ser Sforza? Poca broma. La reina Sibila de Fortià, senyora de Cocendaina i casada amb Pere el Cerimoniós, que era conte de Girona. Conte de Girona, Fortià, ahí n'hi ha uns elements. Això només demana una recerca d'un any, un equip de persones treballant tots els dies per a trobar ahí què passa. Jo no puc estirar més el fil, jo mostro el que veig. I dic, ahí està això. La dona aquesta està pintada com a fervorosa del Corpus Christi de Llutxent. I té un germà que no citaré ara, però té un fill que es diu Alfons d'Aragó i Fortià, que és comte de Morella, oficialment reconeixen que és el comtat de Morella. Els Rovira, que el Da Vinci és un Rovira, són de Morella. Ahí tenim el comte de Morella vinculat a aquest món. Va, si jo tinc raó en aquesta aproximació a la reina Sibila de Fortià en Cocentaina, el fill, Francesco Sforza, el duc del Milà, tindrà alguna cosa a veure en Cocentaina. Busquem a veure si hi ha alguna cosa de Cocentaina en Francesco Sforza? Sí. Vinga, va. Viatgem al Francesco Sforza. Francesco es casa amb Polissena Rufo. Polissena Rufo, que mora a Cariati, que és una noble italiana, princesa de Rossano, contesa de Corigliano i Montalto. El 23 d'octubre, Polissena fou maritata al figlio di Muccio Tendola, Sforza, i tal futuro duc de... És a dir, que es casa en Francesco Sforza. Ahí teniu les dades a l'esquerra, en groguet, perquè tingueu ahí les dades importants. Què vol dir Rufo? Agafem el diccionari, busquem Rufo i vol dir del llatí Rufus pèl roig o, com diu més abans, Ruf rogenc, rufià, rogenc. En la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua, en castellà, Rufus també vol dir rojo, rubio o roig. És a dir, si vol dir roig, resulta que Polissena Rufo és Polissena roig. Resulta que també és contesa de Corigliano i sabem que els senyors de Cocentaina, roig de Corella, els Corella, quan se'n van a Itàlia, es italianitzen els Corella. Miquel Corella, el nom del qual apareix en diverses formes, Miquelet Corella, Miquelotto Coreglia, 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 Corigliano, Coriglia és Corella, doncs si és roig, Corella, perdó, si és Rufo Corigliano, també és Roig Corella. I qui són els Roig Corella? Ho sabeu, no? Els senyors de Cocendaina. Però per si ho dubteu, vos he posat així la pàgina 35 de la Història de la Literatura Catalana, volum 3, i Martí de Riquer diu
I fins i tot ha sospitat que aquell mossèn Corella que apareix a l'Oconort fos aquest Joan Roig de Corella. Governador de València, segon comte de Cocentaina i des de 1463, agafeu-se fort a les cadires, príncep de Rossano, comte de Montalvo i Cariati. No, no hem acabat, eh? No hem acabat. Estem mostrant dades, eh? Aleshores, si estem parlant de que Fortià, la reina Fortià, senyora de Cocentaina, jo he dit, aquest Francesco Sforza tindrà algo que veure en Cocentaina, doncs que es casa amb Polissema Rufo, que en realitat és Polissema Roig de Corella. Però oficialment, per a l'acadèmia, és Polissema Rufo Sanseverino, que no és el mateix. Seguim. I per acabar aquesta segona secció dels Milà, anem a parlar del fill, de Ludovico. El fill és Ludovico Sforza, que es casa amb Beatriu d'Este. Ahí està pintat el matrimoni, darrere els quatre doctors de l'Església. I vos mostra el castell Sforzesco, la torre Filarete, i ahí, on marca la fletxa, ahí estan els escuts dels Visconti i dels Sforza. Vos amplia, i Sant Ambrosi del Milà. Si vos amplia l'escut de Ludovico i de Beatriu, ahir n'hi ha una cosa que canta, canta com Nino Bravo cantava ja de Libre por... Mira, anem a veure, Beatriu. Este és l'escut, la mitja part de Beatriu. Son pare, Hèrcules d'Este, té aquest escut. La mare, filla de Ferrante, Eleonor de Nàpols, té aquest escut. Doncs d'aquests dos escuts, quin cregueu que tindrà la filla? Pintada per Da Vinci, Beatriu este, aquest escut. Aquest escut és mig del marit i mig d'ella. I el mig d'ella s'oblida que és neta del rei Ferrante. Estrany, molt estrany. Però, fins i tot, anem a deixar que és estrany, i anem a comparar el que diuen que és en el que apareix en la façana del castell Sforzesco. I què veieu d'estrany? Que això d'ahir no són flors de lis, són rocs, és l'escut de Requesens. Uau! Què estàs dient? Que això és això. I aquest quadre que esteu veient ahir, això són els contes de Palamós, Requesens. Fins així, la comparativa Milà en Milano. Què vos ha semblat? Atractiva? Hi ha possibilitat que la Milano del Genovés siga una Milano italiana? La mateixa família... Perdona, Lluís, no em pegues. Val, i aleshores anem a passar a la tercera part, Requesens. Tenim a Da Vinci pintat en Llutxent, de l'Orde de Sant Joan. La Milà, tenim, és a dir, tota aquesta eclosió d'iconografia, de quadres, que està tot ahí, conforme dia Pep, diu, és que ell ho trobo tot al costat de casa. Ho trobo on està, jo no m'ho emporto, jo soc de l'Olleria, no ha aparegut en l'Olleria, ha aparegut en Xàtiva, en Genovés, i Utxent. Què té? Què té d'especial això? Hem d'anar a veure què té. Passem a la tercera, al final de la conferència, l'escut dels Requesens. Què té que veure Requesens en Da Vinci? Per què analitza Requesens? Perquè Bernat de Requesens, Castellbell de Rosans, que és el germà, senyor de Vallfogona de Ripoll, Joan Soler, és gran prior de l'Orde de Sant Joan. Per això, aquest Requesens jo vull saber, ha aparegut en la façana de Milà, ha aparegut com a escut dels Este, però jo no entraré ara a analitzar els Este, ja tenim prou feina. Això ho deixo per altra gent, o ja ho investigarem. Els Requesens. Mira, gràcies a Xina veig un poquet. Aquests Requesens són els mateixos del castell de Requesens? Clar, clar, els nostres, els catalans, els Requesens catalans. Els catalans, eh? Oh! Anem a veure Requesens.
Aquesta col·lecció d'escuts són tots requesens. És que són tres rocs, fixeu-vos que tenen la bordadura dentada, com el primer, requesens, i aquest segon és comte de Palamós, requesens també, requesens, requesens. Fixeu-vos la varietat de formes que tenen. El roc a voltes és una torre, com un alfil, a voltes sembla el mouse de Mickey Mouse, del Disney. Perdoneu. Però de vegades sembla la flor de lis. Això és requesens. En un armorial, no sé citar-lo ara, però això és requesens reconegut. I pareix una flor de lis. Però què passa? Més formes de requesens. Requesens. I si el comparem en els de la casa d'este, que són flors de lis també dentada, en les dents aquestes, són requesens. La casa d'este, per molta flor de lis que siga, és requesens. Per què? Perquè si li llevem les dentetes, el que tenim és la casa reial francesa de la dinastia de Valois. Sí? Va. On està el castell de Requesens, que em preguntava aquí la senyora? El castell de Requesens està a l'Empordà i a un tir de pedra del castell de Rocabertí. Rocabertí també té els rocs perquè són una mateixa nissaga, una mateixa família, comparteixen una genealogia segur. I van de tres en tres els rocs, mireu-los, tant dalt com baix el Rocabertí, de tres en tres el Rocabertí. A voltes també el Rocabertí apareixen com una T, per la varietat de dibuixos que tenen els rocs, una T de la tau de l'arquebisbe de Tarragona. De vegades, com el Disney, su etimología proviene de parlant de Rocabertí, proviene del topónimo que da nombre a la muntanya al castell de Rocabertí, Castrum Bertini, que significa roca de Bertí, roca Bertí. ¿Vale? I aquí una dada importantíssima. Un Rocabertí, Dalmau VIII de Rocabertí, en alguns llibres he trobat que és Dalmau IV o V, en esta cita que vos posa així de la Wikipedia és Dalmau VIII, diu, en 1416, un cop morta la seva tia Joana de Rocabertí, el rei Alfons li atorga el castell de Requesens, és a dir, Rocabertís, senyors de Requesens. La vila rossellonesa també de Vinçà i la baronia de Verges, per tal de renunciar a l'herència del comtat d'Empúries. És a dir, no sigues senyor d'Empúries i jo a canvi el donaré Requesens i Vinçà. Poca broma! Perquè un Requesens siga senyor de Vinçà, sabeu això què vol dir? Document de la vila de Vinçà. Bulletí Societat Agrícola, Científica, Literària, volum 10, del 1856 a la fulla 111. Concepció des d'ex de Vinçà. I diu, nos Jacobus, rei de la Gràcia, és dir, Jaume, rei de Mallorca, comte del Rosselló, Cerdanya, crec que vol dir això, i Montepessolano era Montpellier, atendent nostra vila de Vinciano. No diu Vinçà, diu Vinciano. Vinci. Un requesens és senyor de Vinci. El mateix és que els Rocabertí són senyors de Requesens, també són senyors de Vinci. Què tenim? Que un Requesens del Genovès és senyor de Vinci. Podeu aplaudir, eh? Oh! Era broma. És a dir, per què apareixen quadres de Da Vinci pintats en el Genovès? Perquè el senyor del Genovès, que és un Requesens, també és senyor de Vinci. Seguim. Mireu, el poble del Genovès, el poble de Vinci. Anem a veure els escuts que tenen els dos pobles. El Genovès. Ahí teniu el Genovès, escut del Genovès, i el Genovès, des de 1459 al 1500, era de Guerau Ripoll, que vos he dit que té un alter ego, que és Guerau Requesens. Casa la seva filla en Guerau de Fenollet. Mireu, Fenollet és un poble posterior, crec que és del 1600 i algo. Lloc nou de Fenollet, perquè hi ha un Fenollet per allà dalt, este és el lloc nou de Fenollet, que té este escut. Aquest escut té el fenoll del Fenollet, fenoll, que és posterior al Genovès. Per tant, el llevem. Si el llevem,
que baix del fenoll que n'hi ha, tres flors de lis. I si llevem la font, i la font es funda en 1777 dedicada a Sant Pasqual Bailón, si el llevem, què ens queda? Tenim dues opcions, un rei de França o un requesens. Jo no veig moltes més opcions, igual n'hi ha més, eh? Un baluart de la nissaga del rei de França, que jo sàpiga, el rei de França mai han sigut senyors del Genovès, per tant, sí, un requesens. Sí o no? Aleshores, totes les flors de lis a partir d'avui que veieu en territori català són sospitoses de ser requesens. Sospitoses. Sospitoses. No pot ser que, que Catalunya estiga en guerra en el regne de França i algú se li ocorreix que anar en un escut del regne de França per ahir a lluitar contra els francesos. Però és que, no, però és que això canta molt. Canta. Jo ho deixo ahir, eh? Ja estirarem més el fil. Des de moment a mi me lliga que això és requesens. Gràcies a haver trobat l'escut en la Torre Filarete de Castello Sforzesco. Vale, anem a Vinci. Quin és l'escut de Vinci? S'assemblarà o no s'assemblarà als requesens? Què digueu? Apostes, accepten apostes. Vinci. Hasta pareix que t'ho posen d'una forma que pugues dir Vinci. Vinci o Vinci, que es deia en llatí, antic, Vinciano. Vale. Ai, perdoneu, mireu que teniu ahí al costat Vinci, perdoneu, me posen nerviós. Vinci, Prada, el monestir de Cuixà, així teniu el castell d'Arrià, i un poc més amunt, Fenollet. Allà baix, al costat del Genovès, lloc nou d'en Fenollet. I aquí al costat de Vinci, Fenollet. Bueno, no pinta mal la cosa, seguim, que anem pel bon camí. Vale, tenim a Da Vinci, a Leonardo, Leonardo de la Rovere, segons Jordi Bilbeny, el mateix personatge, pintant en el Genovès. Però el Genovès es diu Kio. Apareix pintat en Llutxent per Rafael Sanzio, en el mig, en el vell mig del quadre, com a un homenatge al Corpus Christi. També es diu Kio. Doncs, si Leonardo de la Rovere... Pues és Leonardo de Kio. Crec que així ara me toca parlar, perquè he vist que Leonardo fa així. La paraula Leonardo. No, mira. Leonardo de la Rovere. Aquest senyor és l'avi. Leonardo Beltramo de Isabona de la Rovere. L'avi de Leonardo de la Rovere. Que està casat amb Luquina Monteleone, que l'ha citat adés, que té per net a Leonardo de la Rovere. Vegeu? Fill de Bartolomé, segons aquesta nissaga. Doncs anem a veure el Beltramo, l'escut del Beltramo. No és això que té les tres flors de lis. És que Beltramo té un lema que diu Veritas Vincit. Vinci! La veritat guanya. Les tres flors de lis dels Beltran. I què ens diu aquesta web que jo tret l'escut aquest? Ja sé que el Beltran també és un escut dorat amb una faixa roja, que és dels Beltran, dels senyors de Gèlida, però jo he trobat aquest escut també. I aquí expliquen. El cognom espanyol Beltran, o Beltran, i jo dic o català Bertran, originari de la regió catalana i del sud de França, deriva d'un nom personal germànic compost pels elements Bert, que significa brillant o famós, i rang, que significa corba. Castell de Rocabert, el Rocabertí, és un Bertran, Bertí, Bertran, és un descendent dels Bertran, probablement venen també de la mateixa arrel. I un Rocabertí ja sabeu que són senyors de Requesens i de Vinci, de Vinçà. Així que tenim un escut dels Requesens, un escut de Vinci, un escut del Genovès, un escut del Beltran. I tots van semblant-se. Seguim. I el que vos dia, si està pintat en Kio, Leonardo da Vinci, i està pintat en Kio, és probable que si, i apareix en aquests quadres,
Doncs, d'això que puguen dir, que és Leonardo da Vinci, no havíem trobat un personatge que es deia Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci, el senyor dels genovès, Guerau Sans, el Guerau Requesens, son pare, Galceran Requesens, és senyor de Molins de Rei. En Molins de Rei, una avantpassat molt directa, Leonor Arbòria Rocabertí, també naix a Molins de Rei, si Rocabertí, també Requesens, es casa amb el comte Monteleone, que ja hem citat a Monteleone com una cosa vinculada a la família. Però té una neta casada amb el senyor de Mitelene. Mitelene és d'on és bisbe? Qui? Leonardo da Vinci, bisbe de Mitelene, vinculat amb el poble de Mitelene, o sigui, on era bisbe Leonardo da Vinci. Vale, seguim. Anem a analitzar l'escut de Llutxent. L'escut de Llutxent, com anem de temps? L'escut de Llutxent és aquest. Llevem els Massa de Lisana, que són posteriors, i que ens queda els corporals, el milagre de 1239, que fa honor a aquesta cosa dels corporals del Corpus Christi. Llutxent, aquest escut és igual a este? Sí, és prou paregut, eh? Leonardo d'Alagón, un altre Leonardo. Tenim Da Vinci, de la Rovere, Da Vinci, d'Alagón. I té aquest escut, l'escut de Llutxent. Jo sempre havia vist els Alagó en el mateix escut, però en les rodeles estes, en les bizancis, en negre. Com els, jo pensava, com els Moncada, que tenen bizancis. Però veient una tesi doctoral d'una senyora que parla dels Alagó, la portada era aquest escut. Diu, ah, que els Alagó el tenen en roig. Roig és l'escut de Llutxent. I Leonardo d'Alagó mor a Xàtiva. Els Alagó són els primers conqueridors, quan baixen en Jaume I a conquerir el regne de València, la primera poble que conquereixen, Morella. I Jaume I diu, per a tu, per un Alagó que té l'escut del Moncada, bueno, o dels Alagó, i ara resulta que sembla l'escut de Llutxent. I què passa? Leonardo de la Rovere, en tant que casada amb la filla de Ferrante, a voltes Jordi Violent diu, també està documentat, a voltes li diuen Leonardo d'Aragó o d'Aragona, perquè és fill, perquè està casa, és gendre del rei Ferrante. Me seguiu en aquest nom? Leonardo d'Aragó o d'Aragona, Leonardo d'Alagó o d'Alagona. Aquest senyor també es diu Icubello d'Arbòria. I és Marquès d'Oristany. Anem a tirar una mica del fil d'aquest personatge, que també és Da Vinci. És que és Da Vinci, també. És Marquès d'Oristany i aquest és l'escut d'Oristany. I aquest és el de Requesens. Jo l'he fet una mica pixelat, perquè si el despixele, apareix una cosa com semblant a uns cavalls. Vaig a mostrar-vos l'escut de Requesens, la varietat que té, l'altra volta. Molta varietat, mireu la varietat que té Requesens. I ara vaig a mostrar-vos la varietat que he trobat en els escuts del marquesat d'Oristany. És molt variat, eh? Té moltes formes. Mireu, aquest escut aquí l'he retocat jo una mica. No faig trampa, eh? Perquè una trampa que vos la conte no faig. Simplement el que he fet és, no sé si sabré com es fa. Vull que... Ara. Mireu, veieu la boqueta i les orelletes del cavall? Aquí les he eliminat. He pintat una miqueta les orelletes i el morret. I ja, si li llevem les orelles i el morret, Requesens. Sí o no? Però mireu quin detall més tonto i la censura mos la clava. Diu, això és un cavall, no és Requesens. És semblant o no semblant? Que és el que jo vos havia posat des d'un principi, com a pixelat, però és que Oristany és Requesens. Val, on està Oristany? En Sardenya, en la zona occidental de Sardenya. Ahí teniu Oristany
el marquès d'Oristany, i baix, Arbòria. Ell és Leonardo d'Alagó i Arbòria, del jutjat d'Arbòria i marquès d'Oristany, d'acord? Mireu, com que Leonardo d'Alagó també és Leonardo de la Rovere, Leonardo de la Rovere és duc d'Arce, sabeu què tenim així darrere? Aquesta zona d'ací, aquesta muntanya, això és el parc natural de la regió de... Monte Archi. I sabeu l'escut d'Arce? Com és? Això s'explicaria des d'una perspectiva dels requesens. Me n'he anat a Itàlia, no vos he fet la foto perquè ja arriba tard, i el poble d'Arce té dos esglesietes i una ermita. Això és el ducat d'Arce? No pinta bé. En canvi, el poderío que li pot donar la regió forestal, natural d'aquesta regió, tindria més sentit que siga duc de tota aquesta zona. Seguim. I ara ens falta per veure Arbòria. El símbol dels Arbòria és aquest arbre. Tornem on estàvem, en el Leonardo d'Alagó, que a més d'aquests títols de Morella, també és Arbòria. I Arbòria s'assembla a aquest dibuix, no tant ja aquest és un rovere. Què penseu d'aquest escut? Que s'assembla a un rovira o a un arbòria? Aquest és de Morella, perquè és un alagó. Aquests són de Morella, perquè és un rovere. Si són tots de Morella. Els alagó són de Morella. Els rovira són de Morella. I aquest és Sixte Quart, és un rovere, un rovira. Però s'assembla a l'arbòria. Aquesta és la varietat de quadres que he trobat, i n'hi ha mil més, dels rovira, dels rovere. I ara vos mostraré la varietat que he trobat dels arbòria. Quan veiem això, només queda pensar que això és una manipulació. No pot ser que tots tinguin un quadre tan perfecte i no el pinten així, igual. El pinten allà, 500 anys després, igual. I els rovira, tan diferent. Sí? Aleshores, en algun escrit, jo he vist quan parlen dels Leonardo de la Rovere, que l'escriuen Rovere, Rovere, no posen la O. I vaig pensar un dia, si això rovira, si trobara una A davant d'això, seria arbòria. Arbere és arbòria, arbere. La A seria definitiva. I l'he trobat. Leonardo d'Aragó, Leonardo d'Arbòria, seria un rovere. Aquest document, Insignia Neapolitanorum Genuensium del 1550, Vos mostre el gravat del Sixte Quart. Sixte Quart, Arbere, Genuensis Pontificus Maximum. És a dir, el papa, Sixte Quart. Arbere. Si té la A, és Arbòria. I el mateix, ja sabem que Sixte Quart és Rovira, és Rovere. És el mateix personatge. És a dir, això i això són el mateix. Això és Arbòria, això és Rovere, això és Morella, això és Morella. I anem acabant ja, estem al final ja, el nom de Leonardo. Leonardo apareix en el genovès? No, com a nom. Jo crec que això demana molta més profunditat i segur que dedicarem més hores a aquest tema. Però de moment trobe el nom de Leonardo per al genovès. Mireu, Guerau Sans Ripoll de Castellbert, a més d'estar casat amb Damiata de Milà, està casat amb Leonor Estanya. Si anem a Pla de l'Estany, al monestir de Pla de l'Estany, durant quasi 100 anys, els senyors del Pla de l'Estany són Rovira. Rovirola, Rovira, Rovira, Rovira. És a dir, que si tu eres una estanya, eres un Rovira. Són sinònims. Sí o no? Sí? Sí o no? És que, ai, que vos he pillat en la becaeta ara. Mireu, en Banyoles, és on està el monestir de Pla de l'Estany, està un tir de pedra de Ripoll. Leonor Estanya seria Leonor Rovira. Són sinònims.
Leonor de la Rovere seria italianitzat el mateix. De Leonor de la Rovere a Leonard de la Rovere, què hi ha? De Leonor a Leonard, què n'hi ha? Una lletra. És a dir, que possiblement Leonard Estanya, Leonor Estanya, sigui Leonard Estanya o Leonard de la Rovere, possiblement. I he trobat en aquesta web Heraldry, com es diu? heraldryinstitut.com, el blason dels Estany. Estany? Sembla Estanya, no? Estany. El pla de l'Estany. Uau! Semblant a tots els requesens, Leonard de la Rovere tindria l'escut de requesens. Seguim. I això és el final. Agafeu aire. Agafeu aire, que vos veig una mica adormits. Final, estem en el final, eh? Tenim 10 minutets, 5-10 minutets. On ha aparegut l'escut de Requesens, que m'ha fet a mi estirar tot aquest món de les flors de lis, que no són flors de lis, que són rocs, que, per cert, esteu tots convidats demà, de bon matí, a la conferència de Rafael Mompó, que ens parlarà dels escacs en la nació catalana. Fabulós, a mi ja me l'ha contat mitja, m'ha contat algo molt poquet, però fabulós, demà esteu tots convidats a seguir en els escacs, estem parlant dels rocs, i ell demà tirarà fort el tema ixe. Ahir, en esta façana, està Sant Ambròs del Milà. On està en aquest quadre Sant Ambròs del Milà? Vos ho dic on està? Al costat de Leonard. Això és important. Aquí mira Leonard, recordem que està en este quadre, és Corpus Christi Llucent. Aquí mira, pues, no sé si sembla que mira al Sant Ambròs o mira a l'Adrià. Al costat de Sant Ambròs està Sant Agustí, Sant Tomàs, Sant Bonaventura, el papa Sixte i el papa Urbà IV, el promotor de la festa del Corpus Christi. I ell està ahí en el vell mig de la festa del Corpus Christi. Doncs a uno dels dos mira. Mira, sembla que mire més al papa Urbà IV. I l'11 d'agost és clau en este quadre. Per una cosa que vaig a dir. Perquè la promotora de la festa del Corpus Christi, qui havia dit que era en la segona conferència? És que han estudiat? Santa Clara, molt bé. Vostè ha estudiat, vostè té bona nota. Santa Clara. Santa Clara mor un 11 d'agost de 1253. I el papa Urbà IV proclama la festa del Corpus Christi l'11 d'agost de 1264. No la proclama el dia, ja que ens posem en dates i plans cerimonioses i va fer un homenatge a Santa Clara. L'haguera pogut fer del milagre de Bolsena, l'haguera pogut fer del milagre de Lieja, la promotora del Corpus Christi, la de Lieja. No, va i fa l'11 d'agost, que és el dia que mor Santa Clara. És un homenatge que li diu Santa Clara. Això és Llucent. El papa Urbà IV està promovent la festa universal del Corpus Christi que naix a Llucent. I això m'ho va recalcar molt el meu amic Alexandre, a qui li dono les gràcies també des d'ací. 11 d'agost de 1492, perquè veieu la importància de la data, Roderic de Borges és nomenat papa Alexandre VI. 11 d'agost. Jo crec que el papa ho sabia, i diu, jo, papa, ixe dia, no un altre. Ixe dia. I en aquesta referència d'aquí, italianartsociety.org diu, la persona esta, Amy Fredrickson, Leonardo va morir el 2 de maig del 1519. I vosaltres direu? 19. És que els valencians diguen 19. Perdoneu, Deneu. I vosaltres direu, i què? Estàs parlant-nos de l'11 d'agost i mor el 2 de maig. No té res a veure. Què passa el 2 de maig en una zona molt important com Ripoll? El 2 de maig se celebra Sant Ambròs i Sant Simplici. A on? En el monestir de Sant Joan de les Abadeses, antigament dit Sant Joan de Ripoll. Uau, pensem,
Estem parlant que Da Vinci es mor el dia de Sant Ambrós, però no és Sant Ambrós del Milà, sinó un sant, no, ells no diuen sant, és un sant local, no està reconegut oficialment com a sant, és un màrtir, i que tenen les restes, unes relíquies, en el monestir de Sant Joan. I celebren la festa el 2 de maig. Resulta que Da Vinci planifica el seu enterro. Diu que vinguin en mi 60 en el soterrat, que vinguin 60 rodamons en un ciri. És a dir, planifica jo com vull teatralitzar el meu tal. És a dir, jo crec que han pensat i vull morir el 2 de maig, el dia de Sant Ambrós. Si jo tinc raó, no és, o sigui, no és el Sant Ambrós del Milà, és Sant Ambrós de Ripoll, que és on es conserven les restes. Però no és que sigui un o l'altre, és que estic convençudíssim que és el mateix. Estem parlant de que Sant Ambrós del Milà és Sant Ambrós de Ripoll, que es conserven les restes allí. Mireu, el senyor del Genovès, que vos he dit els Requesens, que són senyors de Ripoll, de Vallfogona de Ripoll i mestre de l'Orde de Sant Joan. Aquest, Sant clar, i mireu, en Ripoll el Sant Ambrós és Sant Ambrós i Sant Simplici. Resulta que el Sant Ambrós del Milà estudia teologia amb Simplici, que serà el futur papa Simplici I. És a dir, que molt probablement el Simplici que n'hi ha en Ripoll és el papa Simplici I, un altre papa català del segle IV. Uau! A més a més, que el posterior bisbe del Milà, després de quan mor Sant Ambrós, és Sant Simplici. Encara no era sant, evidentment, era Simplici I. Aleshores tenim que fan tàndem Sant Ambrós i Sant Simplici en el Milà, i en Ripoll estan juntets, Sant Ambrós i Sant Simplici. És apassionant, no? Jo veig tot això i dic, és que ara entenc per què Da Vinci està al costat de Sant Ambrós. És que és de Ripoll. Això té sentit, no? Però el Sant Ambrós de Ripoll també era bisbe de Milà, i per això també Da Vinci també està en Milà. I una data molt important, la festa de Ripoll. Quan és la festa major de Ripoll? Este diumenge. L'11 d'agost de l'any 897 mor Guifré el Pelós, i aquest diumenge celebren, commemoren que va morir el fundador de Santa Maria de Ripoll, el fundador de Sant Joan de les Abadeses, que es deia Sant Joan de Ripoll, i repoblador de la zona. És a dir, el senyor del Ripollès, 11 d'agost. Això vol dir que tot és una mateixa, crec que, tradició. Santa Clara n'hi hauria que buscar els seus orígens també en aquesta dinàmica del Ripoll. I anem a la dada clau, en la que així vaig acabar ja la conferència. Què vos sembla si trobarem que Da Vinci té alguna cosa a veure l'11 d'agost? Molaria, eh? No ho ha trobat, no ho he trobat, llàstima. Diu, Leonardo va morir el 2 de maig de 1519. No va ser, però, fins el 12 d'agost de 1519 que va ser enterrat amb Boas. Anem a analitzar la frase. Mor el 2 de maig, jo crec que d'una forma preconcebuda. Jo vull morir el dia de Sant Ambrós. De Ripoll. Mireu, este és el calendari d'enguany, del 2024. Mireu on queda, això és un dijous, divendres, dilluns, dimarts, dijous. Va caure el 2 de maig, dijous. Fa 3 mesos que va morir Da Vinci, i a dia d'avui, dia 6 d'agost, encara no l'hem enterrat. Deu fer una pudor. L'enterrarem el diumenge, dia de 11 d'agost, que vull enterrar-lo el dia 11 d'agost. Li farem una missa, un homenatge. No sé si l'enterrarem en Ripoll, festivitat de Ripoll, o l'enterrarem en Llutxent, que són els senyors de Ripoll, però
està clar que està vinculat a l'11 d'agost a un lloc o a un altre. Així que l'escut de Requesens dona molta informació sobre Lleonard. Moltes gràcies. Bé, si teniu alguna pregunta... Un incís. Que puga contestar, eh? Feu-me preguntes facilites que pugueu contestar. És molt... No és una pregunta, és una aportació. A Montblanc tenim la Mare de Déu de la Serra com a patrona. La Mare de Déu de la Serra com a patrona. Sí. Però la tradició popular és que la va portar Eurodoxa la princesa Irene Láscaris, que ha sortit al segon grup. Sí, ho sabia. Que Irene Láscaris és la fundadora del monestir que teniu aquí a Montblanc. Sí. Alguna pregunta més? A Sardenya, Arborean no és Itàlia, Sardenya, eh? Al tanto, em dic que Sardenya és Itàlia. Avui en dia sí, no? Sí. A Sardenya l'anècdota és que els independentistes sards hi ha una facció que diu que han de deixar de fer servir la bandera sarda que els hi van portar els catalans, que hi ha la creu i els quatre caps de moros, i que han de fer servir la bandera d'Arborea. I per tant, un dels partits independentistes ha dit aquesta bandera és autonomista, hem de fer servir la bandera d'Arborea. I l'anècdota, o l'acudit, o la gracieta, és que quan sàpiguen que els Arborea són els Rovira de Morella, se n'adonaran que és igual de catalana una bandera independentista com l'altra. És només aquesta anècdota. Veient els palaus i castells dels senyors aquest aquí en territori català, quan presentes els Esforça, per exemple, amb els seus edificis, es veu una diferència, almenys jo percebo una diferència en capacitat econòmica molt important. D'on vendria que quan s'expressa aquí el seu senyorí o la seva capacitat tenen un tipus d'edifici, un tipus de nivell econòmic concret, i quan salten a Itàlia doncs resulta que tenen uns palaus superiors. Bastant superiors, amb una capacitat econòmica que no sembla que estiguis parlant del mateix nivell econòmic, no dic en el rang de noblets. 1442-43, no recordo ara mateixa, nosaltres, la corona catalana, com vulgueu dir-li, conquereix Nàpols. 1282 ja havien conquerit Sicília, però 1442 Nàpols, això vol dir quasi tota Itàlia. No estava ahir el ducat de Milà, però Nàpols arribava quasi tota Itàlia. Avui en dia, on està el Palau d'Esborja? El Palau d'Escardona, el Palau d'Esmoncada. On estan els que van entrar a Nàpols i van dir això és nostre? Nostre, que va durar fins al segle XVIII, no? El segle XIX. On està el poderío català que va conquerir Nàpols? Nàpols està conquerida per nosaltres sí o sí. Això no ho nega ningú. El pare Fullana, en un llibre sobre la història de Cocentaina, diu que Ximent Pérez de Corella és qui arriba allí conquerint Nàpols. Ve ací, li diu al rei Alfons el Magnànim, prengui les claus de Nàpols. Uah, que meravella. Te vaig a donar la séquia reial d'Antella. I quan es casa, li diu, i te vaig a fer compte de Cocentaina. Si ha conquerit, no va ell, va un exèrcit, van Escardona, els Moncada, els Centelles, van molta gent. Avui en dia, on estan? On estan els Borja, les Centelles, Cardona, Moncada? No hi ha res. Que comencem a trobar que algun personatge possiblement siga d'aquí, no seria d'estranyar. Els italians alguna vegada han invadit a nosaltres? Sí, en l'època dels romans, diuen, Roma va vindre. Però després,
van ser nosaltres que vam anar allà. Per cert, si jo tinc raó, i aquest papa Simplici ja ho diré. Ah, això volia ensenyar-vos això. Em feia gràcia. Da Vinci és Da Vinci, Robert, Alagó, Kio, és tot el mateix personatge. I és molt quatribarrat. Sí, a veure, torna darrere el... Ai. Sant Ambròs, segle IV, jo m'imagino que és un català de Ripoll que se'n va al Milà, és bisbe del Milà, però és que és un dels pares de l'Església. I Sant Ambròs bateja a Sant Agustí. Jo no sé si Sant Agustí també hi haurà que estudiar-lo a fons. Però Sant Agustí, de moment Sant Ambròs, que és un dels pares de l'Església, és sospitós de ser de Ripoll. Al segle IV. Probablement, alguna vegada he sentit comentar, crec que Rafael comentava alguna cosa, de que Roma és la segona Roma, no? De que abans de Roma, València també es deia Roma o alguna cosa així. En fi, és un món que no conec i no vaig a... Però que tenim un món molt desconegut, que el que donem per sentat, que potser estava passant en el segle IV en Itàlia, potser estava farcit de catalans. Ves a saber, no ho sabem, això... cal més esforç de recerca. De moment el que crec que sí que podem ja sospitar d'una forma més forta és que Sant Simplici està enterrat en Ripoll i és un papa, un altre papa dels que podríem anomenar, dels que anem recuperant, un altre papa català, per dir alguna cosa. Però no sabem tampoc d'on va néixer, qui és. Sí que he llegit en algun lloc que Sant Ambròs, el de Ripoll, no. Sant Ambròs, el de Milà, era fill d'un pretorius d'estos romans que era el governador de la Gàlia i d'Espanya. Gàlia, Espanya, Ripoll. Vull dir, probablement aquest senyor romà va tindre a Ambròs i el va tindre en Ripoll. Per això està enterrat a Ripoll. Tot i ser el millor romà, tot i ser... però estava per aquesta zona. Està enterrat allí. Alguna pregunta més? Sí. Hola, sí, jo en principi entenc l'interès de l'estat espanyol en amagar la catalanitat de molts personatges històrics. El que em costa més d'entendre és que també el Vaticà o des d'Itàlia o sigui, des d'altres llocs fora d'Espanya, fora de l'estat espanyol, es pugui tindre també interès en amagar la catalanitat, la catalanitat dels personatges, o canviar els noms, o... Jo... perquè és un embolic el canvi de noms i... Jo no sóc un especialista com el Jordi Bilbeny en la censura, no sé explicar-te per què censuren. Sí que el puc dir, per exemple, que en 1707, probablement quan així entren els Borbons, diuen, aquesta persona, Xàtiva en 1707, cremen Xàtiva, però no la cremen el dia que entren. Perdem la batalla d'Almansa el 25 d'abril i quan entren a Xàtiva no la cremen. Tarden uns mesos en cremar Xàtiva. El que fan és entrar casa per casa. I aquest llibre, un quixot, a Alcalá de Henares. Ese quadre, a suposar, un Da Vinci, això, a Madrid, això, i esa ceràmica. Quan ja tenen arrasat el botí de guerra, cremen l'esquelet de la casa, però el contingut se'n va tot i el controlen. Què passa? Que probablement en algun tractat d'estos internacionals Itàlia diu, mira, Colom per a ti, Da Vinci per a mi, este pintor per a ti, este a medias, este... No sé com s'ho farien, no ho sé, però si tot este patrimoni no està avui en dia on hauria d'estar, Colom, Jordi ha fet una feina, tot el món en l'acadèmia ja quasi que comença a dir, sí, sí, Colom, català. Molta gent intel·lectual que fa anys dia, Colom, què? Diu, teu amic Jordi Bilbeny té raó, això del Colom, català. Ara, el de Cervantes no, eh? Fa uns anys me dius que Colom no.
ara ja acceptes que Colom sí. M'esperaré els anys que facin falta per a que digues que Cervantes també. És un tema de temps. És un tema de que, que escolteu les conferències, que llegiu els llibres del Jordi Bilbeny i veureu que són tan aplastants que té raó. Per tant, el que hi ha que fer és estudiar tot això. El per què? Són raons, potser estan filosòfiques, no ho sé, però què ha passat, sí, que el patrimoni ens l'han llevat, perquè ens han llevat la identitat i llevant-nos la identitat no tenim dret a tindre la caixa, és a dir, la clau de la caixa. Si no tenim la clau de la caixa, com no tenim història, jo sempre poso l'exemple de tu eres un nen orfe, no tens els pares. El que el custodia tu sap la teua història, però te la pot falsificar. Si tu eres l'hereu d'una fortuna de 1.000 milions d'euros i el teu tutor, si te diu el teu cognom, t'està dient necessites cobrar 1.000 milions d'euros. Però si t'amaga el cognom i te diu no, tu eres no sé qui, amagant-te la teua història, t'amaga el teu patrimoni. Ja no tens dret a res. Jo crec que els catalans ens han furtat la història per a no tindre dret a res en l'actualitat. Si recuperem el patrimoni, tinguin drets. I això pica. Veritat? Gràcies.